Buenas noches y bienvenidos a Vox Populi, un programa, el de este mes, marcado por las mociones que coparon la sesión plenaria. Y nos metemos en harina con la primera de ellas, presentada por el Grupo Municipal de Compromís para exigir a la Consellería que retire las instalaciones de fibrocemento del Instituto Tirant lo Blanc. Si coneixem perfectament la perillositat i gravetat de dites instal·lacions fetes amb amiant per a la salut, i som totalment conscients que els nostres xiquets i xiquetes, i dic nostres perquè, com he dit abans, a l'Institut Tirant lo Blanc encara hi ha aquest tipus d'instal·lacions de fibrocement, i sabem que estan respirant contínuament en un espai contaminat a les seues aules, no hi ha més que parlar. Hem d'exigir de forma contundent a la Conselleria que retire immediatament aquest material i el substituïsca per un altre que no suposa cap perill per a la salut dels treballadors i dels usuaris. Apoyo a esta moción por parte también de los socialistas y los populares. Liduvina Gil defendió la postura del PSOE y Marta Schaffer, quien aseguró que la Conselleria ya se ha puesto manos a la obra, la del Grupo Municipal Popular. Avui un estudi de la OMS deia en la ràdio en sentit que un de quatre joves pateix al·lèrgies, intoleràncies, operativitat i altre tipus de malaltia com és el càncer degut a productes poc respectuosos amb el medi ambient. Per tant, aquest és un d'aquests productes poc respectuosos en aquests moments en el medi ambient. Per tot això, creguem que és aquest Ajuntament el primer que ha d'instar a la Conselleria a que retire aquest material de l'IES Tirant lo Blanc i també de 150 centres a la Comunitat Valenciana que encara ho tenen. Ens consta que des de la Conselleria d'Educació està fent-se tots els estudis pertinents i tenen que traslladar-se al centre per a fer allí més proves i més estudis, i per tot això, com per al Partit Popular, és fonamental que els nostres alumnes, els professors i totes les persones que treballen en el centre ho facin dins d'unes mesures de seguretat i sobretot que no siguin perjudicials per a la salut. Donarem suport a aquesta moció per a que Conselleria no només faci l'informe pertinent ràpidament, sinó que també vinga per a retirar aquest material per un altre que no siga perjudicial per a la salut. Gràcies. Y otra moción de nuevo presentada por los econacionalistas para exigir a la Generalitat que dote de uso sociosanitario y de atención a enfermos crónicos el edificio del antiguo Hospital San Francesc de Borja, que quedará vacío tras la puesta en marcha del nuevo hospital comarcal. Com a administració pública no podem permetre de cap forma que una vegada acabat el trasllat de l'hospital, les velles instal·lacions es queden totalment buides i sense cap tipus de contingut. Primer, per la necessitat que acabo de dir de comptar amb aquestes infraestructures sanitàries, i segon, perquè quedar-se un edifici d'aquesta envergadura totalment buit a un barri com el de Roís de Corella tindria uns segurs problemes veritablement devastadors. I més quan portem, com dic, tants anys reclamant i exigint a les dues administracions implicades que tanquen d'una vegada per totes les negociacions per establir els futurs usos sociosanitaris de l'actual Hospital Francesc de Borja, i quan algun que altre conseller de Sanitat, el senyor Manuel Cervera, l'any 2008, assegurava que s'estaven mantenint converses i que segurament, en qualsevol cas, l'ús que tindria aquest espai seria eminentment social. Com veuen, 6 anys després, de res d'això hi ha. Per tot això exposat, i després de conèixer les intencions definitives, com dic, de la Conselleria, continuem sol·licitant i reclamant, i no pararem i no ens cansarem de reivindicar-ho, que el vell hospital continuï dedicant-se a l'atenció sociosanitària. Secundada por los socialistas, los populares también respaldaron esta moción, no sin antes hacer ciertos matices. Nosaltres continuem sent coherents amb la postura que hem defensat sempre i que presentàrem com a proposta no de llei a les Corts el 2008, usos sociosanitaris per a malalts crònics i centre d'especialitats. Ho creiem així per dos motius. El primer, perquè és la voluntat de tots els grups polítics d'aquest Ajuntament. Això no ho nega ningú, així tots volem el mateix. I el segon, perquè és també la demanda dels veïns del districte, que no poden permetre's perdre l'edifici de l'hospital i condemnar al seu barri la seva activitat comercial i econòmica o mancar d'un servei que dinamitza un dels majors districtes de Gandia.
L'edifici ha de ser el que tots pretenem, un centre de salut que continuï prestant serveis als barris, als comerços, a tota la zona i també un centre d'atenció a malalts crònics i un espai d'atenció mèdica especialitzada. Per això compartim la moció que presenta el grup municipal Bloc Compromís a l'Ajuntament de Gandia i li donem suport. Compartim el futur de l'edifici i compartim que hem d'instar al govern de la Generalitat a prendre eixa decisió perquè és seua. No entenem que la Generalitat es vulga llevar una responsabilitat que li pertany. Insistirem tantes vegades com siga necessari en que ha de ser l'Ajuntament qui lidere la reivindicació front a la Generalitat per a que complisca la paraula donada fa anys. En primer lugar, es que no hay ninguna manifestación oficial de la Generalitat en el sentido que, oficial me refiero, en el sentido que han dicho ninguna de mis compañeras aquí en este pleno. En segundo lugar, me gustaría manifestar que el barrio Roix de Corella y la ciudad de Gandía tiene asegurado su futuro gracias a una buena gestión que está haciendo el gobierno actual de la ciudad, que sí que es previsor. Ha sido un gobierno del Partido Popular quien, en 3 años, ya va a definir el uso que quieren los ciudadanos, que en cualquier caso estamos hablando que haya una parte de uso sociosanitario. Yo lo que me gustaría dejar claro en mi intervención es que la intención y el propósito de este gobierno, con su alcalde a la cabeza, es garantizar que el antiguo hospital de Gandía haya un uso principal de servicio público destinado principalmente a un uso sociosanitario, un requisito que, como saben, ha sido necesario e imprescindible en el concurso de ideas que se ha realizado. Este Gobierno quiere y desea que el barrio Roix de Corella no se vea afectado por el traslado del Hospital San Francesc de Borja, y así le consta a la Generalitat Valenciana y a la Consellería de Sanidad. La línea de trabajo iniciada por este Gobierno es clara y rotunda. Estamos trabajando desde el minuto cero para que el viejo hospital se quede un centro de salud, como en otros distritos de esta ciudad. Por lo tanto, queda esto claro. Dicho y aclarado esto, ahora los señores y señoras del Bloc y del PSOE tienen dos caminos. Uno, dejar de lado las intenciones partidistas y populistas que en casos les llevan a mentir en un tema tan importante para la ciudadanía y ponerse del lado del gobierno y de los ciudadanos y remar todos en la misma dirección para conseguir un objetivo común entre políticos y ciudadanos, o bien pueden seguir con su populismo intentando parecer o dar a conocer que los únicos que quieren que se quede un uso sociosanitario son ustedes. Aprobada la moción, como decíamos, por unanimidad, pasamos a otra, en este caso presentada por los socialistas con el fin de que el Ayuntamiento exija al Gobierno español que sitúe el IVA del sector de las peluquerías, que actualmente está en el 21%, al 10%. Quant és el 21% d'una cadira buida en una perruqueria tancada? Jo li dic, zero. Amb la pujada de l'IVA a salons de perruqueria, molts clients han deixat d'acudir a aquests negocis i molts professionals han optat per traslladar el seu lloc de feina a sa casa, amb el conseqüent perjudici per al sector. Economia submergida, li diuen. Estos establiments, les perruqueries, són importants a la ciutat i en la seva majoria estan regentats per un o dos treballadors. La situació econòmica ja els havia situat en una compromesa situació i la pujada de l'IVA els ha ofegat definitivament. Al setembre de 2012, el govern d'Espanya, en mans del senyor Rajoy, aplicà una nova mesura general que incrementava l'IVA del sector del 8%, el tipus que estava vigent fins al 31 d'agost del 2012, al 21%. La pujada de 13 punts ha provocat fonamentalment dues coses. La primera, que els empresaris que aplicaren la pujada als clients han vist com estos han desaparegut davant la desorbitada pujada de preus. O la segona, que els qui no han aplicat la pujada i han decidit assumir els impostos presenten forts resultats negatius que han obligat en molts casos al tancament dels negocis. Les dades després d'eixa pujada són esclaridores. En 2 anys, este sector s'ha reduït un 28% a la Comunitat Valenciana. Això té també un impacte en els sectors auxiliars relacionats amb la perruqueria de manera indirecta, com les empreses de subministrament de productes o aparatologia, mobiliari, etc. El sector de la perruqueria és, al nostre entendre, rellevant des del punt de vista numèric, però també des del punt de vista social, perquè és un sector de xicotets empresaris i emprenedors que conserva encara avui un nombre important d'ocupacions a la ciutat de Gandia.
Creiem per això que si el govern d'Espanya s'ha plantejat excepcions en forma de rebaixes impositives en sectors com les transaccions d'objectes d'art, on el tipus impositiu ha passat del 21% al 10%, la perruqueria mereix també una rebaixa d'IVA. Apoyo también de los econacionalistas. Escuchamos a su coportavoz, Facun Puig. Bé, este grup troba encertada l'exposició de motius que aporta la moció i la proposta d'acord presentada. La meva peluquera ja s'encarrega de repetir arguments com els exposats cada volta que vaig a tallar més cabells. La resposta d'un servidor no es fa esperar. Encara et passa poc per votar als qui permeten barbaritats com aquestes, li dic. El més cert és que l'estiu del 2010 el govern socialista pujava 2 punts l'IVA general i 1 punt el reduït. El PP va iniciar aleshores una campanya de replega de firmes en contra de la mesura. Els dirigents populars van titllar la decisió d'insolidària, injusta, contraproduent i ineficaç. Afirmaven que era inacceptable perquè afectava els contribuents de rendes més baixes, com pensionistes o aturats, que dediquen qualitats dels recursos al consum. A més, apreciaven que pujar l'impost al consum, quan el consum no s'havia recuperat, era un autèntic disbarat i era ineficaç perquè suposaria necessàriament un increment de la recaptació. Es veu que fruit d'aquestes reflexions tan assenyades, 2 anys després, en l'estiu del 2012, és a dir, van estar 2 anys reflexionant sobre aquesta qüestió, el PP va arribar a la conclusió que no només li pareixia curta la pujada de Zapatero i ara incrementava l'IVA general 3 punts més i el reduït 2 punts, sinó que, a més, molts productes que abans estaven subjectes al tipus reduït ara passaven a estar gravats pel tipus d'IVA general. Y respaldo también de los populares, pero eso sí, el concejal de Economía y Hacienda, Guillermo Barber, lamentó que la oposición echara balones fuera e intentara hacer creer que Zapatero no tuvo nada que ver. Por lo que he leído en la propuesta de acuerdo de rebaja del IVA para este sector concreto de la peluquería, donde quieren dejar patente en su exposición de motivos que ha sido una decisión del gobierno del PP la que ha dado la puntilla definitiva a dicho sector, es una miopía tan absurda que pretende en cada moción convencer a los ciudadanos de que Zapatero y su gobierno ni vivieron ni tuvieron nada que ver con la crisis, que el déficit, la quiebra del sistema bancario, el paro, etcétera, etcétera, es de un malvado Rajoy y su gobierno del PP. Porque cuando gobernaba el Partido Socialista, pues ya se sabe, estábamos en la Champions League de la economía, todo iba genial, este ayuntamiento era el más saneado de la Comunidad Valenciana, etcétera, etcétera, etcétera. Es decir, que nada tiene que ver con ustedes. Pero pese a su repetitiva argucia, este gobierno va a apoyar la moción de exigir al gobierno central, sin ningún tipo de remordimiento, va a apoyar su moción de exigir al gobierno central del señor Rajoy que sitúe el tipo del IVA de los servicios de peluquería del 21% actual a un tramo del 10%, más próximo al que tributaban antes de la subida hace poco más de 2 años. Y lo hacemos porque de verdad entendemos que son muchos los profesionales y sobre todo los jóvenes de Gandía que se dedican al sector de las peluquerías y porque conocemos que es un sector que está siendo muy sensible a los efectos de la crisis, esa que ustedes desconocían hasta hace 2 años. Y una nueva moción del PSOE para instar al Gobierno de España a que de forma inmediata presente en el Congreso de los Diputados para su aprobación una ley de protección a los consumidores vulnerables y contra la pobreza energética. Amb el fred i la baixada de temperatures, moltes famílies no podran encendre la calefacció ni calfar-se. Les dades són colpidores. Ja són 7 milions d'espanyols, segons dades de l'Associació de Ciències Ambientals, els qui tenen enormes dificultats per poder pagar el rebut de la llum. Això els obliga a haver de donar prioritat o triar entre les seues qüestions bàsiques de subsistència, unides al desenvolupament d'una vida digna. Segons l'Institut Nacional d'Estadística, el 9% de les llars d'aquest país passarà enguany fred, perquè no podran mantindre la seva casa a una temperatura adequada amb el fred que ve. Això comporta riscos per als sectors de població més vulnerables de la societat, com són els xiquets, els ancians o els malalts, per exemple. A la Comunitat Valenciana les dades són també dramàtiques.
El 13% de les llars tenen una despesa d'energia superior al 10% dels seus propis ingressos familiars. D'aquests 7,4 milions d'espanyols que parlàvem antes, que tenen dificultats per pagar els seus rebuts, 650.000 són valencians. I dels 4 milions de persones que no podran mantindre's a casa a temperatura adequada, 367.000 són valencians també. Avui es pot ser pobre i tindre una nòmina, i es pot passar fred o mancar dels drets més bàsics amb un cert nivell d'ingressos. Ja no parlem sols d'exclusió social. Parlem d'un drama que afecta ja la classe mitjana i sobre el que hem d'actuar sense perdre més temps. A Gandia la pobresa energètica s'ha agreujat i, com ens han confessat moltes entitats socials, el problema s'agreuja este hivern. Apoyo de Compromís, tal como manifestó Puig, aunque señaló que hacía falta poner en marcha más medidas. El problema que es planteja ha de ser abordat des del nostre punt de vista des de perspectives diverses. Hem de començar afirmant que compartim plenament l'exposició de motius i la proposta d'acord continguda en la moció socialista, però ens fa la impressió que la resolució de la qüestió ha de ser completada amb altres actuacions, a més de les enumerades. Parlem de propostes que passen per oferir assessorament personalitzat per racionalitzar el consum d'energia de les famílies en risc, o per formar voluntaris que assessoren les famílies vulnerables per estalviar en el consum de gas i d'electricitat. El que és ben cert és que els nivells de pobresa energètica van augmentant any rere any. Per evitar les conseqüències que comporta aquest increment, convindria, entre altres mesures, crear una tarifa social de consumidors vulnerables i, sobretot, reconèixer el subministrament energètic com un dret que té tota la ciutadania. En una situació de greu crisi econòmica com la que ens trobem, de la mateixa manera que hem de procurar que totes les persones de la nostra ciutat puguen menjar i que compten amb un sostre on poder viure, també hem d'aconseguir que els nostres conciutadans tinguin assegurats els subministraments d'energia bàsics per garantir una qualitat de vida digna. Totes i tots hem de treballar perquè els gandians i les gandianes puguen accedir a unes tarifes de subministrament energètic ajustades a les seues possibilitats econòmiques, i hem d'evitar que ara que arriba el fred hi haja cases que no tinguin energia per poder-se calfar. La Unió Europea ja fa temps que va demanar als seus estats membres que adoptaren mesures contra la pobresa energètica i alguns d'aquests països ja han elaborat normes que intenten pal·liar-la. Alguns sí, però l'estat espanyol no. I caldrà buscar la manera d'obligar el govern central perquè complisca les seues obligacions i prohibisca els talls en els subministraments de gas i d'electricitat per a les persones vulnerables en els períodes de més fred de l'any. El portavoz del Grupo Popular, Víctor Soler, puso en valor el compromiso del PP con los más necesitados y destacó además el esfuerzo puesto por el Gobierno de Gandía con el impulso de ayudas de emergencia social, cuyo requisito para ser beneficiado es la imposibilidad de pagar los recibos de agua o de luz. Además, con la presentación de esta propuesta tenemos una magnífica oportunidad para poner de relieve dos cuestiones. En primer lugar, manifestar nuestro firme compromiso con aquellos más necesitados y, en segundo lugar, explicar las iniciativas y las ayudas que el Gobierno central ya está llevando a cabo y está impulsando en materia energética. Es cierto que la pobreza energética es un problema real y emergente que afecta a muchos hogares españoles y que debe ser un foco de especial atención por parte de todas las administraciones públicas involucradas. Pero no hablamos de una situación nueva y no deja de ser sorprendente, aunque no es novedad, que aquellos que generaron las situaciones más difíciles en materia de energía, los mismos que hoy hablan de pobreza energética, mientras gobernaban contemplaban cómo la factura subía de forma desmesurada y no hacían nada. En solo dos legislaturas, en las dos legislaturas anteriores, se incrementaron las tarifas eléctricas nada menos que un 63%, como resultado dejando un déficit de tarifa de 30.000 millones de euros que estuvo a punto de colapsar el sistema. Afortunadamente, y pese a la complicada situación por la que hoy siguen pasando muchísimas familias y hogares españoles, la situación ha cambiado, está cambiando. El Gobierno del Partido Popular ha afrontado una necesaria reforma del sector eléctrico que está acabando con el déficit de tarifa. Por ejemplo, las tarifas eléctricas han disminuido en relación con el IPC hasta 3 veces. Por primera vez en la historia podemos decir que se ha devuelto dinero a los consumidores en la factura eléctrica.
ha sido el Partido Popular el que ha tenido la valentía también de poner impuestos a las compañías eléctricas y hablamos por primera vez de un compromiso real con el ahorro y la eficiencia energética. Por ejemplo, en el anteproyecto de Ley de Presupuestos Generales del Estado para el 2015 con una partida de 260 millones de euros en programas de incentivos. Entendemos que hablar de pobreza energética implica actuar como ya se está haciendo desde las distintas administraciones públicas implicadas en todos los niveles, gobierno central especialmente, pero también desde el ámbito municipal y en Gandía lo estamos haciendo, pero además convenimos, y yo creo que ahí mostramos la unanimidad en el pleno de hoy, que es necesario seguir haciendo visible esta realidad, poniendo en marcha todos los mecanismos posibles para superarla y lograr mayores cuotas de bienestar entre nuestros ciudadanos. Y otras dos mociones presentadas en este caso respecto al aparcamiento del futuro hospital comarcal. La primera de ellas, presentada por Compromís y aprobada por unanimidad, exigía la gratuidad de este servicio y quedó sobre la mesa en la pasada sesión plenaria porque el Gobierno estaba inmerso en negociaciones con la Consellería. Al contrario, la del PSOE, cuyo fin era que la Generalitat asuma los gastos de mantenimiento y vigilancia del aparcamiento, fue aprobada con los votos de los socialistas y de los econacionalistas. Fa ara un mes aproximadament també se'ns informà des de la mateixa Junta de Personal de l'Hospital Francesc de Borja la intenció de la Conselleria de Sanitat de privatitzar l'aparcament del futur hospital comarcal. Des d'aquest mateix moment, i com ja havíem fet en altres ocasions amb qüestions relacionades amb quina seria o no la futura gestió del nou hospital, este grup de Compromís ens posarem a la feina per tal de sol·licitar a la Generalitat Valenciana, mitjançant una moció i la replegada de signatures dels veïns i veïnes, futurs usuaris d'aquest aparcament, la seva gratuïtat tant per al personal com per als ciutadans i ciutadanes. Esta setmana passada hem pogut conèixer declaracions de la pròpia Conselleria de Sanitat, on es manifesta de forma rotunda i diu que li cedeix l'aparcament de l'hospital a l'Ajuntament de Gandia, perquè se'n faça càrrec de la seva gestió i manteniment, i eixa no és, al nostre entendre, la solució. És per aquest motiu que, novament, i tot i que amb bona voluntat, en el passat plenari deixarem sobre la mesa el debat d'esta moció, en conèixer que s'intentava negociar amb la Conselleria perquè no es privatitzara l'aparcament, i com que nosaltres, des d'aquest grup de Compromís, entenem que no s'han aconseguit els objectius que nosaltres preteníem, avui tornem a presentar aquesta moció al plenari per tal d'exigir-li a la Conselleria que siga ella la que té les competències, la que se'n faça càrrec de la gestió i manteniment del nou aparcament i que permeta l'aparcament lliure en el mateix tant per a personal com per a qualsevol veí o veïna. Y a pesar de que las conversaciones entre el Gobierno local y la Consellería han llegado a buen puerto, el concejal socialista Vicent Mascarell habló de mala interlocución entre ambas administraciones e insistió en que la gestión y mantenimiento del aparcamiento debe ser asumida por la Generalitat. Perquè el que ha fet el senyor alcalde d'anar-se'n a parlar a la Conselleria no ha estat solucionar el problema, no ha estat efectivament fer el que va plantejar el bloc en l'última comissió, que era que la Conselleria, que és la que té les competències en la matèria, se fera càrrec de la gestió, de l'explotació i, efectivament, dels costos derivats del mateix. Així, el senyor alcalde el que ha fet ha sigut anar-se'n a la Conselleria, tancar un acord unilateralment i després tindre la barra d'intentar vendre aquest acord propi a la resta de ciutadans de la comarca i dels alcaldes de la Safor y de las zonas adyacentes. El portavoz popular destacó el esfuerzo y los frutos recogidos por las negociaciones llevadas a cabo por el alcalde y su gobierno y afeó al PSOE su actitud que parece reflejar, dijo, que cuando peor le vaya a Gandía, mejor les irá a ellos. Senyora Diana Morán, senyor Mascarell, a vostès en cap moment els ha importat que l'aparcament fora gratuït o no. Vostès l'únic que intenten és boicotejar i torpedejar un gran acord per a Gandia i per a la comarca. I no solament això, no solament no estan d'acord amb aquesta bona notícia, sinó que han intentat abanderar una rebel·lió dels seus propis alcaldes en la comarca perquè no contribuïren a repartir unes despeses que són de tots. Miren, per molt que els moleste, per molt que els pese, l'aparcament serà gratuït gràcies a la gestió d'Arturo Torró i del seu equip de govern. I això és el que a vostès es molesta profundament,
tindrem hospital comarcal gràcies al Partit Popular. I això és el que a vostès els molesta profundament. I hem de tenir així una qüestió meridianament clara. Ixe nou hospital que tindrà un servei que serà el de l'aparcament, donarà cobertura a tots els veïns de la comarca, a tots els usuaris de la comarca i qualsevol persona responsable públic que treballara des del sentit comú i no des d'eixe politiqueo xabacano al que vostès estan acostumats, entendria que el trellat vindria per repartir els costos d'eixe servei de forma solidària i proporcional al número de població de cada poble. Però vostès no. Vostès han triat la pitjor opció, la de la mala política, senyora Morant, la mala política, la d'enfrontar-se als interessos dels nostres veïns. Mire, per a ser bona candidata i per a ser bona política, el que té que fer és defensar Gandia abans que el seu partit, perquè si no se posa en una situació molt perjudicial per als interessos de la nostra ciutat. Es vull recordar, encara que sé que és igual, que tots els aparcaments dels nous hospitals que s'han fet a la Comunitat Valenciana s'han externalitzat i que per aparcar cal pagar. Per què no saben reconèixer l'èxit de gestió d'aquest govern quan anem a tindre el primer pàrquing gratuït de la Comunitat Valenciana en un hospital? Senyor regidor socialista, senyor Mascarell, senyora Morant, miren, hi ha governs de primera i de segona. Els primers, els de primera, defensen sempre els ciutadans abans que les seues sigles polítiques, mentre que els governs de segona anteposen les seues sigles als seus ciutadans. Però també hi ha oposicions de primera, de segona, de tercera i de tercera regional, com la que avui estan vostès defensant, quan anteposen els interessos electorals, partidistes, abans que els interessos de tota la ciutadania. El alcalde, por su parte, lamentó la oposición destructiva que, según el Popular, está llevando a cabo el PSOE y les advirtió de que se están quedando solos, puesto que, en palabras de Torró, muchos alcaldes socialistas de la comarca no están de acuerdo con sus compañeros de partido en Gandía. Le agraís, habló compromís, el interés que han tingut, que després veurem al final si el pàrquing acaba pagant-lo, qui el tinga que pagar, i arribarem a un acord. I ja està. I, per tant, senyor Mascarell, no esperava més de vostès, només que oposar-se a que la gent de la comarca pague el pàrquing, que és el que vostès fan per tal de destruir. Vostès són capaços de destruir qualsevol cosa, però jo avui ha quedat molt clar quina la postura de vostès, i és que estem així, i tant el bloc Compromís estem construint. Vostès socialistes s'han quedat a soles en aquesta proposta, però vaig a dir-li, no soles en Gandia, en tota la comarca. En tota la comarca n'hi ha molta gent que a vostès ja no respalda. I hasta aquí el pleno ordinario del mes de diciembre. Gracias por estar ahí y les esperamos en una nueva edición de Vox Populi.